Durant aquest cap de setmana hem pogut veure a Can Costa el projecte de museïtzació de l'espai Josep Lladonosa que es farà a Cal Aragall. Serà l'espai on hi haurà part del llegat de cuina tradicional catalana que Lladonosa ha cedit a Sant Vicenç dels Horts i que podrem veure d'aquí a un temps. Fa pocs anys que la mostra va començar a incorporar activitats relacionades amb la gastronomia. I els bons resultats d'aquesta aposta generen noves oportunitats i noves aventures, com la primera mostra internacional de pastisseria. Si heu passat per aquesta carpa en qualsevol moment del cap de setmana, no cal que us expliqui res més. Això ha estat ple de públic i sembla que la nova aventura enfila un bon camí. Veurem ara què en pensen els professionals del sector. Participaran en aquesta taula que ja tenim parada Jaume Cot, redactor cap de la revista de pastisseria Dolcipàs. Endavant, sisplau. Josep Socarrats, director de la revista gastronòmica Cuina. I Eugeni Muñoz, millor artesà, millor jove artesà alimentari innovador l'any 2013 i l'ànima d'aquesta mostra internacional de pastisseria. Bueno. Doncs bé, en aquesta mostra s'han combinat la cuina tradicional i la pastisseria innovadora i comencem amb aquesta pregunta plantejada als tres i a partir d'aquí vosaltres mateixos. Aquesta combinació de cuina tradicional, pastisseria innovadora, tot s'ha adreçat a un públic no professional. Què us sembla aquesta proposta, aquesta aposta i quin camí li veieu? Qui vol començar? Qui comença? El pastisser. Bueno, pues, jo crec que és una bona iniciativa. Crec que en el sector de la pastisseria faltava una mica arribar al públic general. Sempre que els pastissers hem fet un show, una demostració, sempre ho acabem fent a cara a pastissers i crec que era una bona oportunitat arribar a la gent de carrer, que realment és la que nosaltres vivim d'ells. Què en pensem? Des del meu punt de vista, aquí hem ajuntat dues coses que sembla que són molt conegudes, molt pròximes, però que a vegades no tenen un escenari com han tingut aquí, no? Una és la cuina tradicional, que existeix, però a vegades ens n'oblidem que existeix, i jo dic que en el cas de Barcelona, de la ciutat de Barcelona, la cuina tradicional ara mateix és la cuina més exòtica de Barcelona, perquè en podem trobar de tot el món, però em demanen restaurants de cuina catalana a Barcelona i en dic tres i no surto d'aquí. I això està passant una mica. I en el cas de la pastisseria, ho parlàvem amb tu, que un fòrum tan específic com el que heu organitzat aquí, i a més, sent una primera edició, haver portat els noms que heu portat a Sant Vicenç dels Horts, que home, fins ara no sabíem que hi havia una bona pastisseria, però no sabíem que podíem fer un fòrum d'aquestes característiques, crec que ha sigut realment important. I la presentadora deia, m'he enfilat bé la nova aventura. Sembla ser que sí. Crec jo. Esperem que sí. Bé, jo haig de dir que conec l'Eugeni des de fa uns anys i com a periodista especialitzat en aquest sector, precisament el de la pastisseria, doncs feia temps que m'havia comentat aquesta inquietud de poder apropar al públic de carrer doncs, la bellesa i la dificultat que té aquest ofici. A mi se m'han passat moltes idees pel cap al llarg d'aquesta mostra, veient una miqueta l'experiència, però des del primer moment crec que el principal objectiu que se m'acut és que era una idea necessària, perquè realment moltes vegades no es veu tot el que hi ha darrere d'un ofici artesà com és el de pastisser. Tota la feina, les hores que hi posen, el carinyo i la qualitat que marca la diferència respecte a tot allò que no és aquesta part artesana de la cuina i de la pastisseria. No? Potser això es coneix més amb el món de la cuina, hi ha més informació, arriba a més gent, però en particular amb la pastisseria, doncs, pel motiu que sigui, no és tan fàcil de trobar. O sigui que ho trobo molt necessari i molt afortunat que ho heu tirat endavant. Merci. Considereu que s'ha de popularitzar la pastisseria perquè justament això, la cuina, viu un moment molt popular, se'n fan programes, concursos que són èxit, més o menys tothom s'atreveix a cuinar més enllà de la pròpia subsistència, no? Però amb la pastisseria això no passa. Creieu que s'ha de popularitzar i el més difícil, com?
Jo crec que ja s'està popularitzant, de fet, crec que ho parlava amb el Temesio abans, que estem en un moment on potser no arriba del tot al gran públic, però per nosaltres, per exemple, des de la nostra experiència editorial, veiem molta gent cada cop mostrant més interès per aquesta banda de la gastronomia, perquè jo crec que a tots ens agrada viure bé, menjar bé, i en particular la pastisseria té una part afegida d'una component artística, una component fins i tot màgica, com veiem amb aquesta figura artística que ens han fet aquí. I crec que això, a la que la gent ho comença a veure, doncs està despertant moltes passions, i ho diria fins i tot a nivell global, perquè nosaltres tenim molta connexió amb totes parts del món, i és un moviment que encara que sigui potser el despertar, doncs està creixent molt. Sí. Jo sempre penso, ara tu parlaves del món, i quan penso en el cas més concret de Catalunya, que potser fa 50 anys, per dir una xifra, o 60, cada poble, ciutat mitjana de Catalunya, com a mínim hi havia una pastisseria Muñoz, no? Una pastisseria que ho feien molt bé i que la gent del poble hi anava, i que les pastisseries eren referents als pobles. I segurament hi havia més pastisseries que no pas restaurants. És a dir, Catalunya tenia un alt nivell llavors de pastisseries, llavors i ara, però en canvi, segurament una pastisseria tradicional, no estem parlant d'innovació, però hi havia uns referents. I en canvi els restaurants, fins que gent com Josep Lledonosa no va començar a posar una mica d'ordre, vam passar uns anys que la cosa estava una mica fotuda, i els referents eren molt pocs i molt solitaris, no? Després hem començat a ser mediàtics. Recordem que Josep Lledonosa va ser el primer programa de televisió de pastisseria a Catalunya, el va portar Josep de cuina, vull dir, això, de cuina el va portar Josep Lledonosa, no? Llavors la cuina ha fet tot aquest recorregut per posar-se al dia, i la pastisseria, que jo no hi era llavors, no era viu, però no existia, però pel que conec, pel que he rebut, doncs tenia un reconeixement popular molt, molt fort, doncs ha quedat potser una mica eclipsada darrere, doncs, l'enorme dimensió que ha aconseguit la part de la cuina salada, amb justícia, vull dir, que s'ha fet molta, molt bona feina, però aconseguit això, tornem-nos a fixar en les pastisseries, i més, sí que el sector ha canviat molt, la majoria de cuiners, de pastissers que heu vingut aquí, de cuiners dolços, no?, que heu vingut aquí, doncs potser no teniu pastisseria com la té l'Eugeni o la té altra gent, però en canvi ens hauríem de fixar també el detall d'aquesta gent que aguanta negocis que no són fàcils, però que fan aposta per la qualitat, per estar a prop de la seva gent, dels seus pobles, de les seves ciutats, dels seus barris, i obrir cada dia un producte gastronòmic de primera qualitat en el món de la pastisseria. Tu estaves molt esperançat amb això, m'ho has dit abans, Estic aquí filtrant converses privades. Jo crec que sí, jo crec que ha començat a donar un tomb, i tot el que ha fet la cuina, no?, durant tots aquests anys de divulgació, crec que ara començarà a fer la pastisseria. Són gent molt jove la que hem arribat a portar. Estic molt content de tot aquest, de tota aquesta agenda, i bueno, crec que aquesta gent jove va empujant i va canviant tot el món pastisser. Com estàvem dient abans, Catalunya és un lloc de molta pastisseria, molta tradició pastissera, i la gent sap el que és un croissant, sap el que és la xocolata, sap de pastisseria un tortell, un braç de gitano, encara que sigui pastisseria tradicional, perquè se'n veni molta, encara que estem innovant molt. Però falta simplement conèixer què hi ha darrere tots aquests productes. O sigui, quan la gent li dius un croissant, tothom ha menjat un croissant, però quanta gent sap quin esforç hi ha per fer un croissant, com es fa un croissant? Perdoneu. Falta simplement divulgar aquesta cultura, no? Veure quins professionals que venen de Granada, que estamos haciendo aquí en catalán, yo creo que van entendiendo algo. Jo crec que falta que la gent de carrer, no?, els nostres clients, vagin veient tot aquest esforç, totes aquestes tècniques, tota aquesta dificultat, i per què tenen el preu que tenen, no?, i valorar el nostre ofici, no?, i estimar-lo com nosaltres l'estimem. Simplement és això. Com considereu que es pot posicionar Sant Vicenç dels Horts a través d'un esdeveniment com aquest, especialment l'Eugeni com a vicentí professional, i el Jaume i en Josep com a comunicadors, periodistes especialitzats? Bueno, jo com a part implicada soc molt il·lus, i ja m'ho diuen moltes vegades, i doncs jo tinc moltes esperances que això vagi creixent, que sigui la primera edició de moltes,
i que siguem un referent dintre del panorama nacional, no? En quant a pastisseria. Però bueno, clar, jo s'ho va acabar. No, jo com a precisament també com portant una editorial molt especialitzada també en el sector pastisser, el que puc dir és que aquest esdeveniment és bastant original, no se'n donen molts. Nosaltres que tenim contacte, doncs això, amb gent que fa coses de pastisseria a qualsevol part d'arreu, doncs no, jo crec que és fàcil posar en el mapa per la gent que li agrada la gastronomia i que té especial interès per la pastisseria a Sant Vicenç amb aquest event, i més amb la qualitat, amb l'entusiasme i amb la punteria que heu tingut amb el programa. Crec que de veritat que us encoratjo que ho continuï endavant, perquè segur que donarà que parlar. Nosaltres des de l'Ego en pensem parlar i força. Sí, sí, des del meu punt de vista, molts municipis de Catalunya busquen singularitzar-se amb un pretext gastronòmic, no? I llavors es munten fires, i fins i tot fires ben intencionades i fetes, doncs, amb ganes i il·lusió, però que acaben resultant una mica forçades, buscant singularitats locals que potser no ho són tant, o fins i tot amb l'altre sentit, de que acaben parlant de tot, intentant fer-ho tot i no acaben fent res. Llavors me n'adono que aquí a Sant Vicenç el que m'han explicat del que esteu fent és que ho heu posat tot d'una manera molt sòlida i molt, molt forta, no? Vull dir, fem aquest fòrum de pastisseria, ja és mostra internacional la primera, per tant ja comencem, a més és de veritat que és internacional, comencem a fer una cosa que no existeix i ho fem a lo grande, ben fet, i funciona ben fet, això ja ens agrada. És que jo no sabia, trucava i la gent venia, val, bé, tens bons contactes i tens un sector que està esperant que algú ho fes. Per tant, bravo per Sant Vicenç, que són els primers que ho han fet. I després la qüestió del llegat del senyor Lledonosa, no? Un llegat que estava molt ben endreçat a casa d'en Josep, segur, jo no ho havia vist, però en Josep és una persona endreçada i s'estima molt el seu ofici i tot el que ha generat durant aquests anys. I per tant, la documentació del senyor Lledonosa és importantíssima per conèixer la gastronomia catalana, abans ho dèiem, no?, dels últims segles. A mi m'interessa especialment la documentació que faci directament referència al senyor Lledonosa, més que res perquè a vegades ens oblidem, malauradament, i la gent que en sap de veritat no se n'oblida, no?, però que després dels cuiners dels últims anys que ens coneixem tots, uns anys que tot era molt més difícil, hi va haver uns xefs que amb més precarietat tenien clar que havien de fer bona cuina i que a més havia de ser a partir de la cuina catalana, no? I a vegades, doncs, aquest període que va de la postguerra i més intensament dels anys 70 fins als anys 90, hi ha noms molt importants, no? Llavors Sant Vicenç tindrà aquest patrimoni i el té endreçat i el tindrà endreçat i tindrà un projecte perquè sigui accessible i perquè sigui referent en gastronomia, això. Per tant, això queda molt lluny del que us estava dient, de fer una simple fira ben intencionada, divertida, i on la gent pugui tastar moltes coses i allà es quedi, potser dura 3 anys, 4, 5, fins que ens en cansem. Doncs tant aquesta mostra internacional com el projecte amb el patrimoni del senyor Josep Lledonosa, jo crec que tenen un recorregut molt més llarg. I aprofitant que aquí hi ha negoci i premsa especialitzada, també us vull plantejar quines aliances es poden teixir entre pastisseries, entre professionals de la pastisseria i periodistes especialitzats per evitar això que heu comentat, heu esmentat al principi, no? Que cada cop hi ha menys pastisseries, menys negocis. Per qui han passat per aquesta cuina? Noms internacionals de primer nivell, però també l'Eugeni comentava fa uns dies, pocs tenen obrador propi. La majoria treballen en esdeveniments, en fires internacionals, fent demostracions o en hotels, en restaurants de primeríssim nivell, però pocs amb obrador propi, amb aquest negoci familiar, com és exemple la pastisseria Muñoz. Quines aliances, perquè aquí també hi ha molt un paper important de la comunicació, quines aliances es poden teixir? A veure, nosaltres tenim molt clar que aquesta part és fonamental, la part d'empènyer a la gent jove a poder donar el pas a muntar a la seva pròpia aventura
en el camp de la cuina o en el camp de la pastisseria, i en aquest camp en particular és veritat que tenim un repte pendent, que venim d'uns anys que probablement doncs, hem passat, malgrat que hi ha molt bona qualitat, hem passat a tenir en general jo crec, menys establiments, menys oferta, i malgrat que hi ha més interès que mai. Jo crec que aquest interès es veu una miqueta a vegades frenat per el sacrifici que suposa donar el pas, tant des del punt de vista econòmic com des de tots els punts de vista, perquè la gent sap molt bé que el dia a dia del seu ofici no és tan planer com podria ser. T'ha d'agradar molt, ja ho has de viure amb molta passió. I bueno, s'han de fer coses com aquesta. S'han de fer coses com aquesta per ensenyar el bonic que té aquest ofici i que la gent es vulgui llançar a la piscina. Nosaltres, més enllà d'explicar doncs, aquells que ho fan, aquells que donen el pas i recolzar-los des del punt de vista de parlar d'ells, de fer-ne difusió, doncs esperar que després hi hagi una mica d'efecte contagi. Sí, suposo que als periodistes ens toca fer-ho bé, no? Els mitjans, ara que parlem d'això, fer-ho bé vol dir que sabem detectar què està passant, que ho expliquem, que ho expliquem bé, i que a més, bueno, quan ho expliquem bé vol dir que ho fem d'una manera entenedora, que la gent ho entén, que superem això que també em demanava abans en l'Eugeni, de dir que estem plantejant la pastisseria com que és una cosa molt críptica, complicada, que la gent no hi pot arribar, llavors no hi ha cultura pastissera, i si no hi ha cultura pastissera la gent no fa pastissos a casa, però tampoc sap valorar i entendre el que estem fent la pastisseria professional doncs, amb la dimensió que té. No? Han de lluitar els pastissers avui contra prejudicis que no hi havia fa uns anys, no? Una determinada manera d'entendre la dieta saludable. Això entraríem en terrenys complexos, però que ens trobem els periodistes quan hem de parlar, perquè llavors ens demanen respostes a preguntes que generen algunes en fonament i d'altres més en prejudici que no pas altra cosa. No? Per tant, la nostra funció, com en tot en el periodisme, no? Però si ho fem bé, és explicar-ho bé, donar veu a la gent que està treballant en aquest sector. Pensar que més enllà del que ens pugui semblar que està de moda, hi ha gent que està fent coses importantíssimes que a més tenen transcendència internacional. Això en Jaume ho sap encara millor que jo, perquè jo sóc més dispers en el món de la cuina i el Jaume està focalitzat en la pastisseria, però és cert que hi ha alguns noms que sabem que estan fent moltíssimes coses. I sí, l'aposta, l'interès fins i tot personalment, perquè aquestes pastisseries que deia abans que hi havia a cada poble, doncs que cada poble en segueixi tenint una que sigui molt bona, no? Que et paris a un poble i que estàs de pas i has d'anar a casa dels pares a dinar o amb algun sopar i diguis aquí què puc portar de postres, i et diguin una pastisseria perquè hi ha un pastisser que es guanya la vida. Ara això ho podem fer bastant amb els restaurants, eh? Tot arreu hi ha algun cuiner jove que s'ha format i que ha après a cuinar bé, i ja no hi ha tants llaneros solitaris com el Lladonosa fa uns anys, no? Ara aquesta xarxa ha crescut, doncs que amb la pastisseria que ja teníem aquesta xarxa, doncs conservem les pastisseries Muñoz que hi ha per tot Catalunya, que n'hi ha unes quantes, i fins i tot que s'entengui que això és un negoci que té una demanda i que poden obrir joves pastissers, que aquí tenim la demostració de que cuinen bé, però que troben altres sortides professionals també interessants, no? Però a vegades poc accessibles pel gran públic que sou vosaltres, i jo em trobo que, i el Jaume potser també, el Jaume sí que potser la seva revista és molt, molt professional, la nostra té un públic molt de consumidor final i que parlem de gent, i ens diuen, ja, per això ens escriuen, on ho puc menjar? I això és més difícil a vegades d'explicar, no? Bé, seria interessant, i segur que passarà, tu ho has dit, que estem en dinàmica positiva, no? Totalment. De que ens trobarem pastisseries per tot el país. Bueno, jo crec que si aconseguim arribar a la gent, no, de carrer, que potser és l'error que hem comès els pastissers, no, de no arribar a la gent de carrer, si arribem transmitint ja aquesta passió. Els cuiners havien de picar més pedra. Bueno, ens vam apalancar una mica, no? Llenguatge col·loquial. Bueno, això cada moment hi ha la seva... Cada moment és diferent, no? Jo crec que si transmitim bé aquesta cultura pastissera, aquesta passió que tenim els pastissers, vale, la gent, jo crec que hi haurà més gent que s'animarà a obrir una pastisseria a embrancar-se amb un projecte que
que molta gent li provoca una passió i és un estil de vida, no, bàsicament. I crec que el futur és positiu. Anirem creixent, segur. Doncs amb aquest missatge acabem de moment aquest diàleg, perquè el diàleg tot just ha començat aquest cap de setmana aquí a Sant Vicenç dels Horts. Aquesta primera mostra internacional de pastisseria és un diàleg entre la gent, entre el públic, els clients i el sector pastisser, els pastissers, siguin on siguin i treballin on treballin. Moltíssimes gràcies, i ara, abans d'acabar, doncs, l'alcaldessa de Sant Vicenç dels Horts lliurarà uns obsequis d'agraïment als tres participants d'aquesta taula. Alcaldessa, si us plau. Sí, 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 molt bé. Moltes gràcies. En Josep Socarrats i en Jaume Cot reben la placa commemorativa Fantàstic. De la 34a doncs Mostra gràcies. Comercial, Agrícola i Gastronòmica, amb el cartell d'aquesta mostra. Bueno, jo m'estic encantat. Fantàstic, gràcies. Jo voldria donar les gràcies que la fem, no? Vale. Queda el regal, queda el regal. Però a les Ífex no li donarem un paquet de Cal Muñoz, si no s'ha de fer, eh? Però donem en forma de mola i palma, eh? Moltíssimes gràcies. És la reproducció en ceràmica de la palma i la mola commemorativa de la primera mostra internacional de pastisseria. Jo vull... Jo vull remarcar, crec que tot això ha sigut un èxit, perquè hi ha hagut molta gent darrere. Vull agrair a 1.000 persones, i començaré per unes quantes, per començar l'Ajuntament. Va apostar per aquesta idea, no, que teníem, i estic superagraït. Això s'ha fet realitzat gràcies a vosaltres. Vull agrair a tots els pastissers que han vingut com a professionals. El primer moment que es vaig trucar em van dir que sí, tant sigui a Granada. Moltes gràcies per venir. El Pau Tremesio, que està aquí, Sergi Vela, alguns que no s'han pogut quedar. Vull agrair a Rafa, que està allà darrere, que és un artífex. Sense ell això no hauria estat possible, ni molt menys. A l'equip tècnic de l'Ajuntament, que el tenim per allà darrere. Ens han ajudat també amb tot aquest, amb tota aquesta demostració de pastisseria de primer nivell. Dos chicas de Cádiz encantadoras, Mila y Lidia. Dos chicas de Madrid que nos están ayudando, Maite y Natalia, que me parece que no están aquí en estos momentos. Están aquí. A la complicidad de todos los bizantins, sense vosaltres m'he sentit superbé. Veig que una rebuda espectacular, mil gràcies. I a la meva família, que de veritat, sense ells no ho hauria pogut fer això. I ara ja sí, amb aquesta emoció, toca fer la cloenda de la mostra comercial, agrícola i gastronòmica i la mostra internacional de pastisseria, i té la paraula ara l'alcaldessa Maite Aymerich. Podem anar a seure. Com deies, molta, molta emoció. Bona nit a tothom. Buenas noches a los que habéis venido de Granada, de Cádiz y Madrid. Muchísimas gracias por estar hoy aquí. Som a punt de cloure aquesta 34a mostra comercial, agrícola i gastronòmica, a punt d'acomiadar
dos dies plens d'activitats, de cultura i de sabors. Una mostra que enguany ha estat molt, molt ben acompanyada, primer que tot pel temps que ens ha fet. Ja el lloguem per l'any que ve. No ens ha plogut ni ens ha fet aquelles ventades que ens van fer patir tant l'any passat. D'altra banda, també ha estat molt ben acompanyada per la visita del molt honorable president del Parlament, que va triar Sant Vicenç dels Horts per fer la seva primera visita institucional. Molt ben acompanyada també per la presència, un any més, d'en Josep Lladonosa i Giró, gran xef i mestre de cuiners, i per tanta gent que ens ha visitat i per tots els vicentins i vicentines que heu omplert els carrers de festa major. També ha estat, deixeu-m'ho dir, la mostra de l'absència. Tinc la sensació d'haver arribat a un moment especial d'aquesta mostra, com són les postres i la sobretaula de qualsevol àpat, envoltats de família, d'amics. Les postres són un moment distès i amable per comentar la jugada i comentar amb els comensals tot allò que hem fet abans d'acomiadar els convidats. Nosaltres demà a casa encara ens queda una mica de festa i aprofito per felicitar els Vicents i les Vicentes perquè demà celebren el seu sant. Si n'hi ha algun per aquí, doncs felicitats per endavant. Llegir avui el llibret de pastisseria que per moltes persones les postres són la part més desitjada de qualsevol menú, la part més important de l'àpat, perquè precisament és el darrer record, l'últim record que ens deixa aquesta mostra és ple d'emocions i de moments immensos. Ara mateix n'hem viscut un. Ara, quan us estava escoltant, tenim moltes esperances de teixir moltíssimes complicitats i pensava que tothom a casa, més ben fet, o menys mal fet, diguem-ne, tothom sap fer un sofregit, almenys és capaç de posar-s'hi. En canvi, com diem, la pastisseria potser hi ha més dificultats. En canvi, tots els infants, tots els nens i nenes, comencen a acostar-se a la cuina justament intentant fer un pastís, fent un pa de pessic o guarnint un pastís o ajudant a remenar amb un bol allò que finalment serà un fantàstic pa de pessic. Doncs, per tant, tenim una bona manera de començar i, en canvi, un gran trajecte per fer. Perquè un bon plat arribi a taula, perquè un pastís llaminer estigui a punt, com dèieu, cal un equip al darrere. I la mostra de Sant Vicenç dels Horts es cuina amb l'esforç de més de 50 entitats que conjuntament amb l'Ajuntament han configurat un programa de festes amb un centenar d'activitats per a tots els gustos i per a totes les edats. Un programa de festa artesanal, fet amorosament a mà i de la mà d'un munt de vicentins i vicentines que hi participen de manera altruista. Moltes gràcies a tots per la vostra col·laboració. La mostra de Sant Vicenç també s'ha cuinat amb la dedicació de pastissers i pastisseres, de cuiners i de cuineres que heu compartit amb nosaltres les vostres receptes en les sessions de cuina en directe amb les receptes del llibre d'en Josep Lladonosa. Gràcies també per fer-nos partíceps de la vostra passió. Una passió que en el cas de la pastisseria l'ha liderat l'Eugeni, encomanant-nos aquesta il·lusió, aquesta dedicació, el teu esforç, des del primer dia. Com deies, des del primer dia hi ha hagut moltíssima complicitat. Gràcies per sortir de l'obrador i penso que aquest sortir de l'obrador és una manifestació generosa de com t'estimes Sant Vicenç dels Horts. Moltíssimes gràcies, Eugeni. Sapigueu que aquest equip de govern sempre estarà al costat del talent vicentí i de totes aquelles persones que, fruit de la seva empremta, de la seva empenta, volia dir, del seu desig
vulguin revertir el seu bagatge, ja sigui professional o sigui personal, i vulguin fer aquest revertiment en el poble de Sant Vicenç. Sempre estarem al seu costat. El meu agraïment també per en Josep Socarrats i també per en Jaume Cot per la vostra tasca de divulgació gastronòmica a través de les vostres publicacions. Espero i desitjo que expliqueu molt i molt alt i molt de temps com a Sant Vicenç tenim un repte que volem assolir en l'àmbit de la gastronomia, perquè pensem que a través de la gastronomia també ens expliquem com som, com cuinem i com veiem la manera d'afrontar les coses. La cuina també explica com som. I la mostra de Sant Vicenç també es cuina i també se serveix en una taula ben parada. Gràcies als treballadors i treballadores municipals, que els veig per allà baix, que treballen de forma transversal. I això és una cosa que també vam comentar amb l'Eugeni. S'ha fet un equip on tothom participava. I heu treballat en equip perquè tot estigués a punt, perquè els actes sortissin amb èxit. I deixeu-me que anomeni, perquè és una, diguem-ne, una llista llarga de les persones que estan implicades i que potser no es veu. La brigada, els serveis de neteja, cultura, promoció econòmica i de la ciutat, esports, joventut i infància, gent gran, medi ambient, policia, secretaria, protecció civil, mobilitat, la gent d'alcaldia, imatge i comunicació, protocol, em sembla que no em deixo ningú. Veieu que tot l'Ajuntament en ple s'ha encarregat de que aquesta mostra fos un èxit. Amb el vostre esforç, i us miro, amb el vostre esforç i amb la vostra dedicació, doneu sentit al servei públic de l'Ajuntament i ho feu teixint aquestes complicitats i engrescats per millorar cada any, per fer cada any una mostra millor. Gràcies per la vostra professionalitat i per la vostra estima al poble de Sant Vicenç. Deixeu-me que us digui que heu estat uns magnífics caps de sala. Finalment, la mostra també ha tingut un tàndem de regidors, aquí els hi ha tocat més pes, en Paco Rodríguez i el Miguel Àngel Camacho, que des de les seves regidories han assumit amb responsabilitat el repte de fer un salt de qualitat per servir uns plats de primera en aquesta festa major. Gràcies, companys. I arribem, doncs, al final d'aquest àpat amb el millor dels sabors que poguéssim tenir. El fet d'haver fet la feina ben feta per tothom, perquè tothom pogués gaudir d'una mostra i d'una festa major d'hivern única i amb vocació de ser referent a la comarca i a tot el país. Visca la mostra de Sant Vicenç, visca la festa major d'hivern i visca Sant Vicenç dels Horts. Moltes gràcies. Aplausos.